El barrar pescaire i la gallina corsa és una espècie endèmica del Mediterrani. Saps què vol dir endèmic? Vol dir que només en el món mundial la trobem al Mediterrani. Fora del Mediterrani no existeix. I la colònia... Veieu? Mireu, aquest està fent el festeig, aquests dos. A vegades es poden caminar així junts, veieu? Amb el cap així. Hola, oxigenats. Soc l'Helena Ferrer, l'Heleni de Nan Món, naturalistes del Montnegre i la Tordera. Una associació que va néixer arrel del confinament de l'any passat amb l'impuls d'un grup d'ornitòlegs i aficionats a l'ornitologia, atenent així a la demanda de la gent de les nostres contrades que estava preocupada pel seu medi. La desembocadura, tal com la coneixem ara, també podríem dir que és gràcies a una altra cosa, el Glòria. El Glòria va portar els sediments del riu i va formar la barra que ara veieu. Ara està tancada, el nivell està molt alt, però amb el temporal de mar es trencarà aquesta barra. Llavors el nivell tornarà a baixar i vindran tot ple de limícoles que estaran fangejant aquí amb el fang. Gràcies a que els ajuntaments, tant el de Malgrat com el de Blanes, han regulat l'accés de la gent a dintre, el nombre i la quantitat d'ocells que es poden veure ha augmentat espectacularment. A tall d'exemple, tenim espècies emblemàtiques com l'àliga pescadora, l'ànec blanc, el cas dels flamencs, que ha sigut bastant mediàtic, perquè mai s'havien aturat amb grups tan grans ni havien estat durant tanta estona aquí. A part d'això també, altres espècies típiques de platja, com el corriol camanegre, que tenim l'esperança, creuem els dits, que aquest any es puguin nidificar a la platja, i també d'altres espècies d'aiguamoll, com la cabina capblanca, els becs d'Helena... Bé, una munió d'espècies que eren relativament rares, però que ara es veuen en més nombre. Bàsicament el canvi ha estat que ja es veuen durant més dies i amb nombres més grans. Tots aquests canvis, a més, han vingut acompanyats d'un canvi de la percepció social, sobretot de la gent de les poblacions tant de Malgrat com de Blanes, amb el sentit de que era un lloc que antigament només veníem 4 friquis d'ornitòlegs a veure els 4 ocells que hi havia. La gent ja hi ve amb altres ulls, gent que abans segurament aquest lloc, en aquest cas de Malgrat, era una zona molt marginal. Actualment la gent hi ve a passejar, a fer lleure, en bicicleta, ven amb la canalla a veure si veuen els flamencs o si veuen els becs d'Helena, i això ha sigut un canvi molt, molt, molt positiu. L'ús que té ara aquesta zona no té res a veure en comparació del que tenia fa només un any. Ara hi ha gent que està passant per la barra i és una pena perquè realment ha aixecat tots els ocells. Però hem de destacar que cada vegada hi ha més gent en aquest cantó que no pas en l'altre. Un dels projectes de futur que tenim és seguir treballant de costat amb els ajuntaments de Blanes i de Malgrat per tal de garantir el tancament de la zona. Això limitaria una mica l'ús, però en realitat el que faria seria posar en valor aquest espai, tant pels ocells com les persones. Fa uns anys aquí no venia quasi bé ningú i ara està vinguent gent que està aprenent a disfrutar dels ocells i a gaudir de l'espai.